I encara en volem una altra. Ara... I aquesta és... Gràcies pel suport de tot l'any, per aquestes dues meravelloses copes i una petitona que és la Supercopa que no l'hem tret. Repartirem l'any que ve a través del treball, de la humilitat i del que són aquest equip que ho ha demostrat durant aquests 3 anys inolvidables. Gràcies a vosaltres. Prometí que hoy iba a hablar y acá estoy. La verdad no tengo nada que decirles, simplemente que disfrutemos de esto, agradecerlo por este año y ojalá podamos disfrutar de muchas más. Visca el Barça y visca Cataluña. Nosaltres ni ens droguem, ni ens tirem, ni comprem els àrbits. Nosaltres només juguem a futbol.